unes reflexions entorn de l'emergència vírica, que ara ja és també una emergència social i econòmica. La fortalesa de la gent organitzada i dels treballadors públics s'ha demostrat, ha quedat palès i de forma molt clara i cada dia, que quan van mal dades són els treballadors qui aguanta el país, qui aguanta la societat. Les autèntiques forces vives que no ens podem permetre que altra vegada, com va passar el 2008, siguin qui tornin a pagar la crisi. Per tant, això ha de ser una prioritat absoluta. També una evidència que si els ajuntaments han de fer front a crisis com aquesta, necessitem més competències, necessitem més finançament, necessitem no estar sols davant de situacions com les que estem vivint. Crec que el virus ha deixat al descobert lo superflu i l'accessori de moltíssimes coses i per contra, al capdavall també, doncs, el que és important, que els sistemes de protecció de la vida, allò que ens hem dotat per cuidar-nos, han de ser forts i centrals en les polítiques públiques. El sistema de salut pública, però també l'educació, la cura de la gent gran, la cura dels infants, els serveis socials, els serveis públics en general, serà un tema central per sortir enfortits i no debilitats d'aquesta crisi. Han de canviar moltes coses en aquest país, en aquest món, i ha quedat al descobert amb aquesta pandèmia. Però estic convençuda que sabrem trobar la força i la intel·ligència col·lectiva per fer-ho conjuntament.